Jornada de protesta en el sector sanitari. A primera hora del dematí, el sindicat d'infermeria SATSE ha tret al carrer entre 70 i 80 vehicles per fer una caravana que ha arribat fins a la Conselleria de Salut. Creuen que els professionals de la sanitat balear es troben pitjor ara que fa 4 anys. La Conselleria ho vincula a la proximitat de les eleccions. Més d'un centenar d'infermers han engalanat els seus cotxes avui de matí. Tenien un objectiu. Básicamente se trata de llegar, decirle muy buenas al conseller, decirle, contarle por qué estamos aquí, agradecerle su gestión con una pitada en la plaza y después nos disolvemos y nos marchamos. Per fer arribar el missatge, el conseller de Salut, Vicenç Tomàs, han sortit en filera de Son Llatge cap a Palma. Han entrat a les avingudes pel carrer de Manacor i han passat per davant de l'IBE Salut. Consideren que la sanitat balear està mal finançada i creuen que l'Hospital de Son Espases s'ha posat en marxa de manera precipitada i caòtica. Entre 70 i 80 cotxes fan sonar els clàxons per tot Palma. Volen llançar un missatge. Diuen que la sanitat balear es troba a la unitat de cures intensives. I finalment ha arribat l'hora de traslladar la protesta al conseller, que no ha passat per alt un detall. Només queden 4 dies per les eleccions. Si se marcha de aquí en las próximas semanas, que se lleve un buen recuerdo de la gestión y de que deja la sanidad peor financiada del Estado. Y si sigue aquí, que tome nota y que se plantee que 4 años de la misma manera no podemos seguir. Que ha feina per fer, evidentment sempre ha feina per fer, però és un fet objectivable que hi ha unes eleccions diumenge i que avui hi ha els dirigents d'un determinat sindical que plantegen aquesta mobilització. La feina de la policia ha fet que no hi hagués grans retencions al centre de Palma. Els únics problemes els han tingut aquest autobús, que ha retardat la sortida, i alguns ciclistes, que han hagut de cercar-se la vida.